Anem avançant ja cap a les 12 d'aquest migdia en directe des de Ràdio Vilafant i també en directe des de les veus del matí. Tenim ja preparada i a punt a la nostra dietista i coach, com és la Clàudia Presas. Molt bon dia, Clàudia. Molt bon dia, Mercè, bon dia, Ivan, com esteu? Molt bé, doncs desitjant poder parlar amb tu i veig que amb un tema també molt interessant aquesta setmana, com és l'alimentació i menstruació. Sí, avui parlarem d'alimentació i menstruació, que és un tema que ens toca cada mes i a vegades no se'n parla prou. Jo crec que no, perquè quan has plantejat aquest tema dic, mira, molt interessant perquè no és habitual. De fet, no acostumem les dones a relacionar un tema amb l'altre. No, i al final l'alimentació és una que fem diverses vegades al dia i que té un impacte a molts nivells, no només en la menstruació, sinó també en el nostre estat d'ànim, en l'energia que portem, en mil coses més. I ara en parlarem. Clàudia, què et sembla si comencem pel principi, que és parlar una miqueta del cicle menstrual? En què consisteix? El cicle menstrual com a tal serien 28 dies que podem diferenciar-los en dues fases, no? Cadascuna de 14 dies i 14 dies. La primera fase s'anomenaria la fol·licular i l'altra seria la lútea. I entremig hi hauria l'ovulació. Després d'aquestes paraulotes, per dir-ho així, el que és important és que el cicle menstrual normalment és de 28 dies, però també hi ha dones que poden tenir un cicle menstrual més curt o més llarg. L'important no és la duració del cicle com a tal, sinó que aquest sigui regular. Per exemple, pot ser que els teus cicles siguin de 24 dies o de 36 dies i no hi hagi el número 28 per enlloc. I això no ho consideraríem un desequilibri, sinó que el desequilibri estaria si cada mes canvia els dies. Doncs un 24, l'altre 36, l'altre 28, l'altre un altre cop 36, l'altre cop 24, no? En canvi, si el mes del cicle dura 24 dies i el mes següent també, doncs seria més regular, encara que no arribéssim als 28 dies, per dir-ho així. I de quina manera ens afecta o influeix l'alimentació en els nostres cicles menstruals? Menstruals i mensuals, clar. També, les dues coses, de fet. Sí. L'impacte hormonal pot ocasionar una deficiència energètica i també de nutrients, és a dir, la menstruació de per si és un impacte per al cos i pot alterar també, doncs, a nivell de nutrients, pot alterar també el funcionament de les hormones, es pot, depenent del que mengem, també suspendre l'ovulació i també la menstruació, no? L'alimentació no és l'únic factor que influeix en el cicle menstrual, això també s'ha de tenir en compte. També ho són, doncs, per exemple, l'estrès afecta a la menstruació, el descans afecta, l'excés d'esport també afecta, per exemple, l'ambient en què ens trobem, els tòxics de la nostra alimentació també afecta. És a dir, l'ovulació és un procés, és important que quedi clar, que requereix de molta energia perquè es doni terme. I si aquí li sumem, per exemple, persones que estan fent dietes molt restrictives per pèrdua de pes, que no són sanes, que tenen deficiència de nutrients, doncs es pot arribar a perdre el cicle menstrual, no? L'anomenada amenorrea. Si el cos no disposa de suficient energia, és a dir, si no hi posem la gasolina, que és l'alimentació, els plats saludables, doncs el nostre cos actuarà en modo supervivència i destinarà aquesta energia que li posem a través dels plats en el funcionament d'altres òrgans vitals, no? Com pot ser el cervell, el cor, per poder-los mantenir en actiu i vius. En canvi, el cicle menstrual quedarà en segon lloc i quedarà apartat, no? Perquè serà més important que aquella energia que destinem se destini al cervell o al cor, no? Que són de vital importància. Per tant, és important la quantitat d'aliments nutritius que consumim, molt. Per què? Doncs perquè la menstruació és una acció que requereix de molta energia. El cicle requereix de molta energia. Llavors es pot perdre en aquest procés si no posem suficients calories i nutrients.
I si parlem de greixos, quina importància tindrien aquí en el tema de la menstruació? Doncs els greixos són molt importants perquè, en general, de fet, les dones tendim a fer un consum inferior tant de proteïnes com de greixos del recomanat. I els greixos són super importants en tot el cicle menstrual, perquè el colesterol és el que crea les hormones d'estrògens i progesterona que tenen una part molt important en el cicle. Si no hi ha un consum adequat de greixos saludables, doncs aquestes hormones no es produeixen o no funcionaran de forma adequada. Llavors, quins greixos són importants en aquest sentit? Doncs els insaturats, que serien doncs, els més saludables, que estaria present doncs, en les olives, a l'oli d'oliva, en els fruits secs, a l'alvocat, també estaria doncs, present en el marisc, en el peix, totes les que són llavors, com pot ser la chia, el lli, l'amarant, és a dir, totes les llavors i fruits secs doncs, està present de greixos. Quins no ens interessen tant? Doncs aquells hidrogenats, que serien creacions per la indústria, quan escalfen molt el greix, canvia l'estructura del greix. Llavors aquests no ens interessaria massa. Doncs es troben en galetes, dònuts, pizzas, coses més comercials, més ultraprocessades. Aquí la qualitat del greix no ens interessa per crear aquestes hormones. I llavors hi hauria els greixos saturats, que tampoc ens interessen tant i que són ja més limitats perquè augmenten el colesterol, com pot ser l'embotit, la carn vermella, mantegues, etc. O olis que s'han oxidat, per exemple, estarien també en aquest grup. Per tant, greixos insaturats a tope, oli d'oliva, fruits secs, alvocat, llavors, etc. I, per tant, quan tenim la regla, quins són els aliments que sí hauríem d'incloure i, per tant, són importants? Doncs el ferro és un mineral important. Llavors, aquest mineral es perd en gran quantitat durant la menstruació, juntament també amb l'aigua. Per tant, aliments rics en greixos i aliments rics en aigua, o aigua de per si, és important. Aquí seríem, doncs, totes les proteïnes d'origen animal, com pot ser carn, peix i marisc, ja és rica en ferro, però també les llegums, les d'origen vegetal. Aquí també doncs, l'aport de proteïnes és important. El ferro vegetal és menys també biodisponible com a tal, per tant, és important també que hi afegim algun aliment ric en vitamina C, per exemple, doncs, algun cítric, alguna tomata, algun pebrot, i també ric en vitamina A, com pot ser doncs, verdures i hortalisses de color vermell o ataronjat. No? Això fa augmentar l'absorció del ferro dels aliments. Per tant, unes llegums, per exemple, unes llenties amb pebrot o amb una amanida de tomata o amb un cítric de postres, com pot ser una taronja o una mandarina, doncs aquí podríem augmentar molt més el ferro de la nostra alimentació. I també cal tenir en compte els aliments que inhibeixen l'absorció de ferro. Pot ser els làctics, el cafè, el te, el cacau, per tant, podem reduir-lo en aquests moments també que estem consumint aquests plats rics en ferro, no? I l'omega-3 també és important. Quan tenim la regla es troben en anous, en peixos blaus, en el lli, la chia, el cànem, totes aquestes llavors que comentàvem. Parlem també d'altres temes que tenen a veure amb el tema de l'alimentació i quan tenim la menstruació, que seria parlar dels aliments que hem de tenir en compte abans i després, Clàudia. Sí, després de tenir la menstruació, els aliments més rellevants seria doncs, aquells que ens aporten sobretot energia, no? Minerals, per exemple, com el zinc i els antioxidants, cobren moltíssima importància durant aquest procés de creixement. Més que res, perquè en aquesta fase és quan ens trobem amb més energia. Llavors, el consum habitual de vegetals, com poden ser bròquils, coliflor, cols de Brussel·les, que ara, a més estan de temporada, ens aporten molta salut intestinal, també. I ens ajudarà també a la inactivació dels estrògens. Llavors, verdures, fruites, marisc, ostres, aliments rics amb antioxidants i zinc, i també aquests vegetals crucíferes són importants. I en tercer lloc hi hauria els probiòtics i els prebiòtics, que tot això ens ajudarà
ajudar a la microbiota intestinal. Doncs pot ser tots els avinagrats, encurtits i fermentats, aquí cobren importància. Llavors és important consumir vinagre de poma, el xucrut, alguns vegetals encurtits, com pot ser aquests gombrets o les cebetes, o altres com pot ser fermentats, com pot ser el kèfir o el te kombucha o l'all negre. Tot això és important que hi estigui present. I després, que comentàvem abans de la menstruació, després de la menstruació que hauríem de menjar i abans de la regla que hauríem de menjar, abans és important el tema del magnesi. El magnesi el podem trobar en cereals integrals, fruits secs i llegums. Aquí també és important aliments rics en serotonina, que hi hauria la nou, la patata, el salmó, i també llegums, fruits secs i cereals que serien rics en magnesi, és important. I aquí, en aquesta fase, se sol introduir cosetes dolces. Com que hi ha un descans de la serotonina, que seria l'hormona de la felicitat, i sol associar-se a major necessitat de dolços, i és probable que busquem aquesta palatabilitat, no? D'aliments més dolcets, i també és important posar-ho, no? Més fruites destacades o fruita fresca més dolceta o xocolata de qualitat, per exemple, a la negra. Aquí també es pot introduir tota aquesta vessant, dàtils, per exemple. Tot això també és important. Clàudia, i aquí també és important destacar quins són els que hauríem d'evitar. Ja n'has esmentat algun, però n'hi ha d'altres, no? Sí. El primer, que seria el més important també, seria el tema de l'alcohol. És a dir, el fetge és un dels òrgans que se n'encarrega d'inactivar els estrògens. A més, es metabolitza el 90% de l'alcohol, de manera que és un òrgan que afecta, no?, en el seu consum. I si es consumeixen begudes alcohòliques, estarà com molt entretingut el fetge metabolitzant l'alcohol per evitar que ens intoxiquem. Clar, els alts nivells d'estrogen podrien causar alteracions també, com dolors menstruals, sagnats més abundants. Llavors, l'alcohol és important que es redueixi o s'elimini, sobretot en aquest procés. I també tot el tema de processats o ultraprocessats rics en sucres afegits i greixos hidrogenats. Per què? Perquè resulten proinflamatoris. Llavors, empitjoren també la resistència a la insulina, a més de no ser gaire interessants, no, a nivell nutricional, però com que la menstruació de per si ja és un procés inflamatori, si a més estem afegint aliments inflamatoris en el nostre cos, encara empitjorem més els símptomes o les problemàtiques que podem tenir, no? Tot el que són brioixeries, dolços, fregits, arrebossats, poden empitjorar significativament el nostre benestar, per dir-ho d'alguna manera. I el cafè, el te, tot el que té polifenols, també en casos específics poden causar irritabilitat, sagnat més abundant, més dolors, anèmia també, perquè inactiva l'absorció de ferro, com dèiem. Per tant, tots aquests més processats, intentar reduir-los, l'alcohol i el tema de begudes. Doncs aquí teníem la importància de l'alimentació en aquests moments tan importants, no? El mes que tenim com a dones, o la majoria, perquè el que tu deies també pot haver-hi regles que siguin irregulars i que tot això també queda afectat. Si necessiteu més informació, doncs sempre podeu contactar amb la Clàudia Presas, que és nutricionista, coach i formadora, que la tenim a les veus del matí, i així anireu una miqueta més sobre segur. Exacte, qualsevol cosa estic a la vostra disposició, podeu contactar a través de la web, a través d'Instagram també es van penjant cosetes i estic a consulta tant a Girona com a Figueres. I fer informacions arreu del territori. Fantàstic. Gràcies, Clàudia, per estar amb nosaltres aquests minutets de ràdio en aquest matí de divendres a les veus del matí. Bon cap de setmana i fins a la propera. Molt bon cap de setmana, disfruteu moltíssim. Una abraçada. Igualment, gràcies. Estàs escoltant Les veus del matí a Ràdio Vilafant, el lloc on les notícies prenen vida
I les veus de la nostra comarca s'escolten.